Hola, Bueno, ja em direu si m'escolteu. La idea és veure algun altre tipus d'anàpnex, és a dir, fixeu-vos, he creat aquests quatre blocs, ràpidament, aquest pla amb quatre blocs, el Joan, al qual el mourem nosaltres, el Joan de la pràctica anterior, i enemics. Els enemics simplement tindran un NAPMEG agent, els quals ja coneixem. I quin és el NAPMEG que hem creat? Hem creat aquest NAPMEG. Veieu que aquí he creat una plataforma gran, aquesta també, petita. De moment tot sembla normal. Tots els objectes col·lisionables, el que es pot veure, el que col·lisiona, el que no col·lisiona. Fins aquí bé, no? Ara fixeu-vos que aquests seran els nostres agents. Els enemics seran els nostres agents. Què li hem posat? Li hem posat les propietats estàndard, perquè sí, perquè no, i el que sí que vull que mireu és aquest script, ¿vale? És un script al qual li hem passat la transform del Joan. O sigui, la transform de càpsules, en aquest cas podríem dir Joan. I l'únic que fem és, en aquest script que té una sola línia, és this getComponent, NAPMEGAgent, destination, i li posem Joan.position, perquè li hem passat la transform del Joan. Aleshores, fixeu-vos, només fent això, ja aconseguim que aquest es mou cap a nosaltres i aquest altre, potser no, potser fora bo que l'haguessin fet d'un altre color. Els dos enemics, veiem que un clarament troba el camí a través del laberint cutre que hem fet, i l'altre el que fa és, com havíem dit abans, intentar acostar-se el màxim possible. Evidentment, més enllà no podrà acostar-se. Per què? Perquè no hi ha una navegació d'aquí a aquí. Vale? Així fem el seguiment. I diguem, què faríem si realment volguéssim que... Bueno, d'acord, estan en plataformes diferents, però a mi m'agradaria que et poguessis moure. Aleshores faríem un link, que és un nou element dels NAPMEG. Fem aquí aquest element, que li direm link, i el posarem dintre del level. I aquí l'afegirem un això, que serà NAPMEG link. Veieu que tenim l'obstacle, l'agent, el link, és el que farem servir. I aquí veieu que el link és simplement aquest enllaç entre dos punts. Si jo em vaig aquí, poso una branca del link aquí dintre del NAPMEG, important que estigui dintre del NAPMEG, i l'altra branca del link també aquí dintre del NAPMEG, i li dono a play, ara se n'anirà el link d'un lloc a l'altre anirà i ara ens podrà seguir. Per què? Les propietats que li hem especificat al link. El primer que li hem dit és que és walkable. També el podríem haver posat com a area type jump. I faria, diguem-ne, el pas per aquí, en comptes de per aquí. En comptes de fer aquest pas, el faria això, aquesta línia la podríem editar. Sí, me la deixa tocar. La podríem editar aquesta línia i seria, diguem-ne, el salt que faríem. I l'altre important és el bidireccional. Si jo li dic que sigui bidireccional, em mourà d'aquí. En canvi, si la que acabo de dir que no és bidireccional, em vindrà molt confiat aquí. Però si ara jo agafo el Joan i me l'enduc, i faig el Joan i li dic, no, això no és el que jo vull endur-me.
Agafo el Joan i me l'enduc aquí. Ara no sabran tornar. Per què? Perquè el link no és bidireccional. Si el torno a posar bidireccional, de sobte sí que sabran com tornar, els dos, i aniran cap on estic jo. I em faran un llit important. D'acord? Aleshores, fixeu-vos que hem vist com fer servir el NapMesh per fer un seguiment a un personatge i com fer servir el NapMesh Link. Quins serien alguns usos pràctics d'un link al NapMesh? Per exemple, si nosaltres volem que... Imagina que tens un edifici de diverses plantes. Que tu tens un edifici de diverses plantes i et van apareixent per unes escales i et van apareixent enemics de l'altra planta, però tu no saps com funciona. I tu tampoc necessites que els enemics de la planta de dalt naveguin correctament la planta de dalt, que tothom tampoc els veuràs. Tu necessites que baixin per les escales. Aleshores, simplement pots posar un link d'on estan els enemics a les escales perquè saltin directament allà i t'estalvis gran part de la navegació. Quines altres coses? Salts. Si tu dius, escolta, jo vull un enemic que salti, que em persegueixi saltant, i això amb un NapMesh evidentment no és possible. Doncs aleshores faríem, amb tots aquests punts que et pot perseguir saltant l'enemic, faria links. Sí? Següent dia el que veurem és com editar el NapMesh a temps real. És a dir, posant nous elements que afecten el NapMesh o modificant els elements, que tenen elements mòbils que també modifiquin el NapMesh. I també jugarem amb les definicions de les àrees. Com farem nous tipus d'àrees amb un cost diferent. I com fer noves àrees i com fer àrees a les quals el NapMesh es podrà moure, però es podrà moure amb un cost més elevat. Sí? Doncs ens veiem demà, presencialment. Ciao!